Nou pas endavant en la lluita contra la pandèmia a Terrassa. A primera hora del matí d'aquest dijous 7 de gener, el personal del Consorci Sanitari començava a vacunar-se de la Covid-19. En el cas de l'hospital, la campanya es durà a terme finalment a la primera planta per qüestions climatològiques. El dispositiu, coordinat pel Servei de Salut Laboral, atendrà uns 20.000 treballadors del Consorci Sanitari durant els pròxims 5 dies. En els criteris de vacunació s'han prioritzat els grups de professionals d'urgències, UCI, plantes Covid i geriatria, que han estat en contacte amb malalts de coronavirus. Arriba així un moment llargament esperat pel personal mèdic, després de prop de 10 mesos lluitant contra la pandèmia des de primera línia. Fa molts mesos que estem esperant aquest moment. És una oportunitat per començar, no?, a millorar amb tota aquesta pandèmia, i la veritat és que ens ho demostra la resposta dels professionals del Consorci, que han tingut una acollida molt i molt bona. Des de les 7:30 del matí ja teníem gent esperant, i la veritat és que la resposta ha estat fantàstica. La gent té moltes ganes, i inclús la gent que està programada pel dissabte i el diumenge ja ens truca a veure si pot venir abans. És l'única sortida que tenim en aquest moment, no?, i el risc de posar-se-la evidentment és infinitament inferior al risc de no posar-se-la, no? Per tant, des d'aquí també faig una crida a tothom perquè opti per posar-se-la, no? Per la seva banda, els professionals de l'Hospital Universitari Mútua de Terrassa s'han començat a vacunar a 3:15 de la tarda. La primera a rebre la dosi ha estat la doctora Yolanda Cuesta, directora gerent de la Fundació Assistencial de la Mútua. Fins dilluns vinent, dia 11, la vacuna estarà a disposició dels 2.000 professionals d'aquest centre sanitari amb cita prèvia, cap de setmana inclòs. La previsió és que s'hi avinguin el 90%. A partir de la setmana vinent serà el torn dels professionals d'atenció primària de l'entitat, així com els de l'àmbit de servei sociosanitari. El dispositiu de vacunació, ubicat al Servei de Prevenció Mancomunat del carrer de García Humet, està integrat per 10 infermeres i 8 administratius formats especialment pel CatSalut. En tots dos casos, la vacuna administrada és la de Pfizer-BioNTech, la qual consta de dues dosis que s'han d'injectar en un interval de 21 dies. Segons dades de CatSalut, fins aquest dimecres a tot Catalunya s'havien vacunat unes 25.000 persones.